Aquesta setmana és que fem motors per les eleccions de diumenge, quan tots acudirem a, i hauríem d'anar al col·legi electoral a dipositar el vot. Segurament hi passaran moltes coses i recollirem moltes anècdotes. Anècdotes de col·legi electoral. Els col·legis electorals són punts neuràlgics de l'exercici de la democràcia, això ho sap tothom. Allà ens trobem amb el veí del tercer segona, a qui fa 6 mesos que no saludem perquè ens llença les puntes de les cigarretes a la roba estesa i espiem la papereta que agafa per reafirmar-nos a la nostra teoria que estem als antípodes ideològics. Els col·legis electorals seran un formiguer de ciutadans que acudeixen joiosos a dipositar el seu vot i on es veuran coses com el que va passar molta atenció als comicis del 14 de febrer de 2021, on també es votava per constituir un nou Parlament. Mireu. La nota de color la va posar el president d'una de les meses de l'Escola Tarragona. En ple diumenge de Carnaval es va voler sumar a la festa, en aquest cas de la democràcia, disfressat. Benvinguts al circ electoral. Bé, un home va tenir la brillant idea de vestir-se de pallasso per anar a fer de president de mesa. No sabem si ho va fer per convicció i donar-se a conèixer com a professional de l'espectacle o simplement es volia fer passar el mal tràngol amb una mica d'il·lusió. Fonts corroborades de la planta baixa asseguren que l'esposa d'aquest bon home, quan va veure'l sortir de casa, li va dir: Josep Maria, vols dir que això és bona idea? L'última vegada que et vas vestir de pallasso va ser el nostre casament i vam haver de portar la tieta Assumpció a Can Ruti. Bé, el motiu pel qual aquest bon home es va disfressar és que el 14 de febrer va caure en Carnaval i, per tant, no va ser l'únic que es va vestir per l'ocasió. Mireu. Què tal? Molt bé, Epi. M'agrada el DNI. Què tal? Molt bé, Epi. Bé, en aquest cas, la persona disfressada no forma part de la mesa electoral, sinó que és un ciutadà o ciutadana de Sabadell que acudeix al col·legi electoral per exercir el dret a vot i després afegir-se a una comparsa festiva. Veient la disfressa, podem arribar a la conclusió que la comparsa ha triat com a tema Barri Sèsam. En el cas que el ciutadà no formi part de cap comparsa, no s'entén la pressa per enfundar-se aquest ninot que de ben segur li està proporcionant un efecte hivernacle als engonals i globus oculars. Són ganes d'anar a agafar el que no tens, només per fer la gracieta. Però si parlem de gracietes, no podem oblidar els clàssics. Mireu. Ja ho veieu, fa estona que estan fent el recompte. Mira, ara mateix surt un vot, aquest vot es venia a considerar un vot nul, surt aquí una foto d'una botifarra, qualsevol cosa que surti, i un os panda, bueno, mira, és original. Cada vot que hi ha que no surt una butlleta d'algun partit es considera o bé vot nul, n'hem vist diversos, hi ha alguns que, per exemple, hi ha alguns missatges, hi ha algun altre de, per exemple, una papereta estripada, o bé n'hi ha algun altre amb alguna creu. Els del costat són vots que han posat una papereta en blanc, però també es consideren vots nuls, perquè recordem-ho, el vot en blanc és aquell que en el sobre no hi ha cap papereta. Bé, la nostra companya Rosa Talamàs explicava com s'executava el recompte de vots en aquestes mateixes eleccions i la diferència entre un vot en blanc i un vot nul, una diferència que és el fora de joc de la democràcia. Ens l'han d'explicar cada elecció perquè no queda mai clar. En aquest cas, uns ciutadans assedegats de befa i mofa introdueixen una botifarra i un os panda als sobres a moda de butlleta. Des del planta baixa celebrem la botifarra, però no acabem d'entendre això de l'os. En el sarcasme també hi ha d'haver un esforç, no només a les disfresses. Esforceu-vos-hi, home! Viatgem ara fins a Madrid, on una presidenta de mesa gairebé no arriba per un motiu molt concret. Mireu. Bueno, queridas amigas, que no cunda el pánico. Ya me pensaba yo que no llegaba y que van a constituir la mesa sin mí. Digo, me he montado pana, pero al final he conseguido llegar, hemos montado la mesa. Así que nada, os espero aquí en cualquier colegio electoral de Madrid, no os voy a decir cuál. Y eso, que a todo el mundo a disfrutar la fiesta de la democracia, que estamos de celebración. ¡Hombre, tú! Atès que les persones que constitueixen les meses electorals han de presentar-se a les 8 del matí, podem deduir que en aquest cas poden haver passat dues coses. O aquesta persona s'ha aixecat a les 4 del matí per produir tot aquest desplegament estètic, o acaba de baixar del pòdium de la discoteca fa 10 minuts. Sigui com sigui, sempre a favor de la ploma i el lluentor, d'arribar al col·legi amb el DNI a la boca i el sobre farcit d'il·lusions i trobar-te una persona que et rebi així. Aquí la tenim!
La presidenta de la mesa, fonts festives del Planta Baixa estan en condicions d'assegurar que no ha de ser gens fàcil anar produïda com la Sagrada Família, plantar-se unes ulleres per veure-hi de prop i que et quedin millor que la reina d'Anglaterra. Tots els nostres respectes per aquesta presidenta que segurament es va enfilar unes plataformes de pam i mig i va haver d'aguantar tot el dia fins a tancar el recompte de vots. Si enguany us toca estar en una mesa electoral, gaudiu de la festa de la democràcia i poseu-vos un xandall de goma donada, Agnès, que anireu més còmodes. Ai, senyor.